és guai que siguem totes. La merda és que avui aquí hi havia 5 xavals joves que segurament estan condemnats a la misèria per la pobresa, maltractats, i puto cas, sense gairebé sopar, ni got d'aigua. Llavors, la meva moguda avui és la menys important de totes. L'important és que siguem al carrer lluitant perquè això caigui al terra i mai més ningú, cap pobre, estigui aquí dintre el talego. O sigui que el nostre cor, la nostra vida... Ha sigut una atenció absolutament gratuïta, vull dir, hi havia una concentració ficant sobre la taula l'assassinat que es va cometre a Reus, d'una dona per no poder pagar la seva factura de llum. Llavors d'aquesta concentració han aparegut els Mossos d'Esquadra, em volien identificar, jo no havia fet absolutament res, estava en una concentració pacífica. I en aquest moment s'ha començat a liar tota la història, se'ls ha ficat entre ser i ser que em volien detenir tant sí com no. Han començat com a agafar, a tirar per tot arreu, d'una forma com bastant agressiva i molt gratuïta. I se m'han portat cap a comissaria, jo estava flipant, no entenia absolutament res del que estava passant. I el curiós de la història és que al principi estaven parlant d'un delicte de desobediència i a l'última hora ho han modificat parlant d'atemptat a l'autoritat, quan els vídeos es veu clarament, com a mi se m'emporten amb les mans en l'aire i no moc ni un braç, vull dir, és que no té cap mena de sentit, és surrealista, és una mentida enorme i no s'agafa per enlloc la mentida d'aquesta gent, que a més canvien la seva versió a l'última hora per intentar salvar-se d'aquest pollo que han liat gratuïtament.